Bé, és un treball d'això de recerca en el que s'ha intentat amb el màxim rigor anar trobant totes les informacions que sortien en els diaris de l'època, el Mundo Deportivo, això La Vanguardia, l'època en què va estar a França, he trobat un buscador també que hi havia tots els diaris de l'època francesos, i bé, és un seguiment d'això de tota la seva carrera esportiva, no? Raic, quan va començar la seva carrera, era un home gol, era un futbolista d'atac. En el seu debut amb el Barça, a les Corts, va fer 5 gols en un partit, que això, en aquella època es marcaven molts més gols que ara, però tot i així és una fita bastant important. El que passa que, com passa amb altres jugadors, a mesura que es va anar fent gran i que va anar perdent aquesta punta que ja no era tan ràpid, que ja no era tan àgil, va anar passant a ser un jugador més això de mig camp, no? El que avui podríem comparar-lo amb un Xavi, un jugador que repartia joc, tenia molta presència física i també tallava, perquè llavors jugàvem dos defenses, tres homes al mig camp, per tant els tres homes de mig camp havien de col·laborar molt amb tasques defensives també, no? Però va començar sent un home punta, un home gol, i va acabar sent un home de mig camp, de controlar el tempo del partit i de fer passades cap als companys, no? En el Barça va fer un parell d'això de temporades 34, 35, 35, 36 abans de la guerra, i després va tornar a finals de l'any 40 i va jugar 4 temporades i mitja més encara, eh? Havia tornat abans, però el van sancionar durant un any i no va tornar a jugar fins a finals de... Sí, es va retirar amb 32 anys, em sembla, des del 13 es va retirar el 45, perquè era un home que, bueno, va voler plegar encara a temps, amb unes bones condicions físiques. En el llibre veureu que hi ha molts dubtes, hi ha molt... la premsa no es creu fins a última hora de que se'n va, no? Perquè diuen, sí, aquest home encara la remena, aquest home encara la toca, encara pot jugar al Barça, no? Però ell tenia molt clar que volia plegar en un bon moment. La feina, això, el negoci familiar, també el tirava molt, i cada cop havia d'estar més pendent d'això, i per tant, tot i que el Pere Reich explica que van tenir ofertes de França bastant importants econòmicament, tenia molt clar que això que plegava, i amb una edat encara relativament jove. Bé, en Raic formava part d'un grup de joves d'aquí Molins de la Parròquia, de la Federació d'Això de Joves Cristians de Catalunya, i tots, clar, en el 36, uns mesos, quan va haver-hi tot l'esclat de la Guerra Civil, amb els fets d'això dels incontrolats, això, doncs va ser un personatge que estava perseguit, la seva vida corria perill, no? I llavors, per aquest motiu, una mica d'un dia per l'altre, va haver de marxar cap a França, no? Després, amb el temps, les coses doncs tornen al seu lloc, i el Barça primer no s'ho va prendre bé, però després, quan el Barça estava tornant a formar l'equip després de la guerra, el van cridar, i bueno, tot va tornar al seu lloc, no? Gent aficionat al Barça, al futbol. Sí, totes aquelles persones que els agradi el futbol, que els agradi una miqueta també els temes d'això d'història, crec que són aquestes dues vessants les que més tracta el llibre, no? Sobretot, i el futbol, perquè una època posa llum sobre una època molt fosca del Barça, que no n'hi ha gaire informació, i gent que siguin de Molins, que els agradi la història, perquè també s'explica doncs els fets d'una època molt concreta, molt carregada d'això de violència, no? Com va ser els primers mesos d'això de la Guerra Civil, no?